Hola! Bon dia. Benvinguts. Què tal? Hola. Hola! Fa un parell de dies vaig decidir sortir de viatge, fer un road trip per comprar-me aquesta càmera. I quin millor lloc on anar que el país d'on són naturals els éssers que han fet populars aquesta gamma mitjana de blogging. Sí, Andorra, el nostre estimadíssim paradís fiscal, aquí al costat, quasi la Catalunya del Nord. I el fet és que poques hores abans, per afers de la vida, vaig proposar-li a un antic amic que feia uns 3 anys que no veia, d'anar junts. Soc molt valent en fer aquestes coses, soc molt valent. No sóc tan conscient de les conseqüències. El cert és que no em va entrar la por. Anirà bé, sabrem de què parlar i no et poses a pensar directament en les situacions incòmodes fins que estàs a punt d'arribar. 9 hores amb una persona fent un trajecte de cotxe i sense cap mena de fugida. Totes aquestes situacions incòmodes que no pots manifestar, perquè si les manifestes encara serà pitjor. Els silencis incòmodes potser ho són per tu, però no per l'altra persona. Llavors, què fem? És un elefant a l'habitació o poder, en aquest cas, un insecte a l'habitació. Un bitxo gegant, de quasi 2 metres. El cert és que aquest vídeo el faig per parlar de 3 llibres que no m'han marcat, però m'han generat uns sentiments, uns pensaments que han crescut en contacte amb els altres. Però comencem per la metamorfosi, que per mi és aquella conversa incòmoda, o més aviat, com deien abans, el silenci incòmode. Allò que saps que ha de passar, però que mires de no mirar. I no parlo pas de la... que també. Parlo més de l'experiència en llegir-ho. És una novel·la que, sincerament, la vaig voler deixar diverses vegades, però no podia perquè sabia el que venia després. Tot i així m'estava martiritzant en moments incòmodes, situacions que em feien sentir estrany. Però seguia llegint. El cas és que la incomoditat no t'hi pots establir. Vull dir que és impossible. Que una vegada penses en la incomoditat i l'assumeixes, deixa de ser algú estrany i passa a ser algú corrent, una situació més. I ara sí que parlo una mica de la trama, però no faré spoilers. El que vull dir és que amb el meu amic va passar alguna cosa així. Poder van haver moments incòmodes, però vam tirar endavant. Literalment no podíem fugir. Podríem haver fet un Lady Bird i tirar-nos per la porta en marxa. És igual, tot això em porta al punt on vull fer girar aquest llibre, que és apartar la mirada. Un parell de dies després ens vam trobar amb l'altra amiga amb la que fèiem vi. I em va de puta mare per ensenyar-vos que, literalment, apartem la mirada davant la incomoditat. I què més incòmode que trobar-nos que ens estan gravant sense previ avís. També el contacte visual amb altres persones. I de la mateixa manera passa de forma metafòrica amb les temàtiques o qüestions que no volem afrontar directament. A veure, potser un familiar que es transforma en un insecte de la nit al dia és massa metafòric, no? Però no sé, penseu poder en una persona propera, un amic, que canvia de sobte i que ens genera un malestar, que ens genera una incomoditat. I què fem? Intentem que torni a ser la persona d'abans? Li preguntem directament? Poder aquestes situacions són molt incòmodes i al final el que fem és fugir una mica, no? Esperar que torni a ser la persona que era, inconscientment, poder, si és una persona no tan propera. Apartem la mirada. Potser un trastorn per carregar amb massa responsabilitat? Bé, ara fem que aquesta persona que està en una situació tan diferent a la nostra i que ens genera incomoditat sigui una persona que no coneixem de res. Segurament, alguns de vosaltres ja us heu fixat que portava la bragueta verda, que portava el mitjó per sobre i la samarreta mal posada, fins i tot que vaig una mica despentinat. Això sempre, però vaja. Què heu fet? Us heu sentit vergonya? Heu comentat als comentaris borra, borra, o qualsevol cosa així? Realment no m'importa el que hagueu fet. El que us vull dir és que si jo fos una persona que coneixeu, no hauríeu actuat de la mateixa manera. Igual que a l'inrevés, si ets una persona que em coneix, segurament no has reaccionat igual que si no em coneguessis. I què vull dir amb això? Vull dir que l'estrany és l'estrany. Per una persona estranya no existeix el tu i el jo. Per una persona estranya, tu i ell, jo i ell. No hi ha una relació propera entre nosaltres, simplement és el jo i una altra persona externa. Posem per exemple, esteu en un bar amb els teus amics, esteu parlant mentre feu birres dels vostres safrejos, critiqueu a la gent que no us cau bé, i de sobte apareix una persona sense llar a demanar-vos diners. El més probable és que actues en automàtic i no et dic que li donaràs diners o que no, però faràs el que et surti en aquell moment, no li donaràs voltes. Al cap d'una estona vindrà un altre
I tu tampoc voldràs parar la conversa en aquell moment, llavors tornaràs a entrar en automàtic. Hi ha alguna diferència per tu entre aquelles dues persones? Són dues persones sense llar que t'han demanat diners i ja està, no? Pang, pa, pa, pang. Ocas i fascinació. Què ens ensenya Ocas i fascinació? Que si estàs en aquella conversa amb els teus amics i de sobte la talles per reflexionar sobre la situació personal d'aquella persona, sobre si es mereix allò o si necessita alguna més, joder, que incòmode, no? Què passa quan penses en l'estrany? Com que tot s'empetiteix, no? Hòstia, tios, és que això ens podria passar en qualsevol moment a tots nosaltres. I de sobte la conversa no segueix igual. I no parlo només de gent sense llar, parlo d'immigrants, de gent que ve de zones conflictives, fins i tot de delinqüents, gent que en general no té la mateixa vida que nosaltres. I en el cas d'aquest llibre, decideixes mirar aquest estrany. I ho saps perquè si llegeixes la sinopsi ja saps de què va el llibre. Però tot i així, el llibre no t'obliga a mirar. Ni tan sols la mateixa protagonista està mirant directament el seu problema, l'intenta evitar, intenta apartar la mirada, mirar a una altra banda. I ja no és un acte reflex, no és aquesta visió que apartem quan estem incòmodes amb una altra persona o quan tenim un silenci incòmode. No, és un acte entrenat que ens porta a evitar l'empatia amb aquelles coses que són diferents de nosaltres. I altre cop, com a la metamorfosi ens porta fins als problemes mentals, com diem-nos: si així actues amb el que pots veure, imagina't com actues amb el que no pots. No apartis la mirada. A veure, sé que hi ha 1000 obres que parlen d'això millor que aquest llibre, però és que qualsevol tema que toquis, la Rodoreda ha escrit algo que ho tracta millor. I en aquest cas és El carrer de les Camèlies. Cap al cas, ja em val. Perquè el que vull dir és que aquesta novel·la et parla de temes supercrus, de situacions molt incòmodes, però en cap moment et diu que apartis la mirada. Però és que tampoc et diu que miris. Només et parla de moltes coses. De la vida, de la bellesa, de les ganes de viure. I a partir d'aquest prisma pots enfocar una visió. Pots ser crític, perquè empatitzarem sense deixar de banda el que estem fent. Pots pensar sense tallar la conversa i actuar en conseqüència. Voler seguir vivint com a forma d'empatitzar amb l'estrany. Joder, i jo ara hauria de tenir molt clara la conclusió d'aquest vídeo, no? El que he extret d'aquests llibres i tal, però em sento del tot incòmode fent una sentència sobre aquest tema. No sóc una persona activista contra el desnonament ni la gent sense llar. No dono limosna a tothom que m'ho demana i tampoc vaig pels bancs destruint l'arquitectura que impedeix que la gent dormi als bancs. No. No sóc l'abanderat de cap moviment. Joder, la majoria del temps no miro més enllà de mi mateix. Penso com la majoria de la gent, suposo que prou en tinc amb lo meu, com per mirar per la resta. Però si això és veritat, no hauria de considerar tothom un estrany? Els que no conec són estranys per defecte. Miro a una altra banda inconscientment perquè si em parés a pensar que totes les persones que em creu baixant per Passeig de Gràcia tenen una consciència viva, crec que m'explotaria el cervell. Són estranys perquè ho han de ser, com els coneguts de coneguts, suposo. Quan expliquen una anècdota no em paro a pensar pas en les fites o entrebancs que han donat lloc a aquella situació. A la terrassa del bar, que l'actor 1 i l'actor 2 s'han separat i ara l'actor 3 troba que tornaran i l'actor 4 que mai la vida ho haurien de fer. No conec a l'actor 1 ni a l'actor 2. Puc escoltar l'anècdota i opinar, però no faré el pas d'entendre les seves vides i els seus sentiments. Miro una estona i acabo mirant a una altra banda. Estranys, inevitablement. A les obres sí que es fa aquest pas. Te'l dona mastegat una autora que té interioritzat uns personatges amb tot allò que els fa moure. Observo conscientment i tot i així no veig més enllà del que l'autora ha plasmat. No existeixen més enllà de l'obra. Potser mirant la vida de l'autora a través d'aquest vidre puc entendre aspectes que no entenia abans. Cecília Sem Rodoreda? Bueno, millor a l'home, però tot i així no parlaré mai amb ella ni amb ningú que l'hagi conegut. No puc saber com és, els límits d'aquell personatge en relació a la seva vida. Quan em donen una mirada d'algú que no he estat jo qui he decidit mirar, hi ha molts obstacles. La mirada d'un altre no em fa d'algú menys estrany. Però els amics sí que els triem i decidim mirar-los. Bueno, quan estem amb ells almenys, o quan ens expliquen les seves coses, perquè les restes són vides que no es toquen. Però quan es toquen, hòstia, de veritat ho fan? No és com l'espai entre cèl·lules i àtoms que no ens deixa mai tocar algú de veritat. Ai,
la il·lusió de tocar mitjançant el paper d'amistat que interpretem i que ens permet tenir una relació o altra amb unes persones o d'altres. Llavors la família ja descartem-la, no? Vull dir, els més grans se'n passen els problemes i els més petits els protegim. No tinc germans, no puc parlar d'ells, però la resta sembla que quan mirem per ells ho fem per nosaltres mateixos. Avis i després pares que es fan grans i que sabem que en algun moment no els tornarem a veure. Aprofitem el temps amb ells, fem que segueixin. Sembla egoisme. Em sona que va ser Sartre qui va dir que l'altruisme és una forma àmplia d'egoisme. Deixem entrar gent al nostre cercle i els incloïm en el que fem per nosaltres mateixos. La parella també? Podem fer perquè l'altra persona estigui bé, però ho fem nosaltres mateixos en nom de la relació, que sembla un ésser superior que ens inclou, i quan de sobte hi ha una mala època, les diferències ens fan tan diferents que mirem a uns ulls i de sobte són estranys. La relació és estranya i ens sentim sols, allunyats de tothom perquè tots som tan diferents que és impossible ser res més que estranys a pensaments indesxifrables de la persona a qui més estimem. I tot això per evitar pensar que els estranys som nosaltres mateixos, que ens incomodem en sentir i pensar contradiccions perquè són incòmodes i que evitem mirar perquè una vegada manifestades ens separen dels plaers de la vida als que només renunciem per mirar una altra banda. I ara no apartis la mirada. Que incòmode, no? Mira que maco. Ja em perdonareu aquest fragment tan intens, però és que trobo que sovint els discursos conscienciadors pretenen fer-nos veure la seva qüestió com el més important del món, i potser ho aconsegueixen una estona, no nego que la metamorfosi o quasi fascinació ho hagin aconseguit. El cas és que pots entafonar-te tant com vulguis en una qüestió, que potser arribes un dia al mar, el mires i no penses en res més. Estic mirant a una altra banda? Bueno, potser sí, però és que ja és el que toca. Mirar altres bandes ens permet tornar a mirar un problema amb una altra perspectiva. I trobo que en aquesta qüestió resideix la màgia del carrer de les Camèlies. Viure sense oblidar, mirant altres bandes quan toqui, però quan arriba la incomoditat, no treure-li la mirada. Millorar no és acabar un llibre, posar-se un dia a reflexionar exhaustivament sobre el tema, treure una conclusió i passar al següent. No, i avançar tampoc no és deixar una feina que no et fa feliç per haver tingut un mal dia. Un dia té moltes hores durant les que passem per moltes vivències i reflexions, totes igualment vàlides. I quan ens trobem amb la incomoditat, potser el millor que podem fer és no mirar a una altra banda, no forçar que arribi, però quan arriba, no evitar els silencis incòmodes, deixar respirar la conversa. Quan notem que una persona propera està diferent, preguntar-li de tot cor si està bé i escoltar. I si una persona sense llar ens demana calderilla mentre fem unes birres, podem pausar la conversa uns instants per reflexionar sobre la situació d'aquella persona o el que ha portat a que hi hagi gent vivint d'aquesta manera. I si tenim un mal de cap, viure fins que faci enrenou al cap i trobem una nova perspectiva des de la que enfrontar-nos-hi. El cert és que venim fins aquí i gravant tot això he tardat gairebé una hora i en tot aquest temps he pensat prou en aquest tema. He hagut de gravar davant de gent i m'ha fet una mica de vergonya quan un senyor ha hagut d'agafar els seus gossos perquè passés amb el cotxe. Tot i així, havent hagut de conduir tanta estona, m'agrada fer això i m'agrada haver vingut a aquest lloc. També he pensat en que a vegades les situacions que ens agraden ens fan sentir incòmodes, per diversos motius, suposo. Crec que si la incomoditat és per alguna que ens agrada, també val la pena lluitar contra ella. A vegades mirem coses que ens agraden i veiem incomoditat, o mirem incomoditat i veiem coses que ens agraden. No crec que siguin casos aïllats. La incomoditat mai ve sola. La incomoditat és una sensació que té un mateix. Les situacions incòmodes no ho són per si mateixes, som nosaltres qui ens sentim incòmodes. Para't a pensar per què et sents incòmode, què hi ha darrere. I quan puguis, mira de no apartar la mirada. I no vull dir enquistar-te en el teu pensament i donar-li voltes i voltes al que ja penses, no. Mirar una altra banda pot consistir justament en mirar una altra banda, posar-te en la posició d'una altra persona, pensant com veuria tot això el teu jo d'aquí 50 anys, o fins i tot demanar una opinió externa. Fes aquell moviment que t'incomoda fer i potser la propera vegada aquella situació no et serà incòmoda. I ja saps, si no saps per on tirar, pots provar a mirar-te algun dels meus vídeos. Ja saps, si no saps per on tirar, pots provar a llegir-te algun d'aquests llibres. I ja saps, si no saps per on tirar, pots provar a escoltar música. Ja saps, si no saps per on tirar... Ai, de veritat, no sé per on, no sé, no tinc idea. Sobre la llum canvia i jo, si ja és l'endemà.
És l'endemà, sembla que estigui fent el mateix, però és que... No. Hòstia, la bragueta un altre cop. I bueno, espero que us hagi agradat aquest vídeo. Ha sigut una mica deliri, però és que ja ho són aquests llibres, una mica deliri. Així que si voleu delirar una mica, els llibres, vull dir, no us drogueu. I res, doncs espero que vulgueu veure més d'aquests vídeos. Si voleu saber més sobre aquests llibres, pujaré vídeos curtets a TikTok fent ressenyes d'ells, petites reviews d'ells i dels llibres que em llegeixo a continuació. I res, els propers vídeos segurament seran molt més lleugers perquè el següent llibre que vull parlar és Intermezzo de la Sally Rooney, que no és gens intens ni llarg, i també farem vídeo dels Grammy segurament i d'algunes cosetes de música. El canal anirà variant una mica entre literatura i música en un principi. Jo sóc Lian i espero que us hagi agradat molt aquest vídeo. Si us ha agradat, doncs totes aquestes coses, no?, que es diuen als vídeos, sí. Una mica incòmode. El que sí que us diré és que si voleu que em llegeixi alguna cosa, que parli d'algun llibre o d'algun artista o el que sigui, m'ho deixeu als comentaris. I res, ens veiem a la propera, que vagi molt bé. Apa, apa, vinga, bon dia.